Yayo Chimo, contes i rondalles d'ahir, d'avui i de sempre. Hola, amiguets i amiguetes, soc el Yayo Chimo i he vingut a contar-vos contes, històries i rondalles d'ahir, d'avui i de sempre. Avui una rondalla, Tereseta l'aventureta. Aquesta història va passar fa molt de temps, per allà, per els temps de la Picor. No molt lluny d'ací, a un lloc anomenat la Mitja Llegua, a mitjan camí de la serra i del riu, i en una de les moltes barraques que n'hi havia per aquella banda, hi vivia una xiqueta molt nerviosa, que no parava en torreta, li deien Tereseta l'aventureta. A aquesta xiqueta li encantava recórrer els camps, visitar tots els masos i alqueries, perdre-se per les sendes de la serra. S'enfilava a tots els arbres, per als que foren, i a caçava qualsevol tipus d'animal. Pescava al riu i a les sèquies. Era cap de caps en la captura de granotes. No n'hi havia sargantana que se li escapara i tenia controlats tots els caus de conills de tota la contorna. Vaja, aquella xiqueta era una figura. Escolteu ben bé el que li va passar. Un matí la va sorprendre una tempesta de pedra. Es trobava ella en el paratge del Pou de la Roca i pensà buscar recert en alguna de les moltes coves que havien per allí. Fugint del ruixat de pedra, s'emparà en una gruta i mentre que esperava que escampara, decidí pegar una volta per allí dintre perquè ella era molt curiosota. I se'n va adonar que n'hi havia un passadís amagat rere d'uns esbarzers. Era un pas d'escalons de pedra picada que pujaven i pujaven. I allà va anar ella a enfilar-se cap amunt i pront a arribar a una altra cova. Aquella cova era com una gran sala. En una de les parets hi havia dos forats excavats en la roca que feien de finestres. Des d'elles es podia veure tota la comarca. Enmig de la sala hi havia una gran taula de fusta, molt vasta, feta de taulons, i al seu voltant 13 troncs de pi tallats en redó que feien de cadires, 6 a cada costat i un de més ample presidint. Damunt de la taula hi comptà 13 pitxers i 13 plats de fang. I en un racó de la sala hi havia una llarancesa on coïa una olla de ferro enorme. Quina bona oloreta! Agafaré un cullerot i tastaré el dinar. Segur que a la família que viu ací no li importarà. Tereseta agafà un cullerot. En aquella olla bullien fèsols, faves, cigrons, blat, tot adobat amb bons trossos de pernil, de botifarra i de cansalada. Després d'estar tot el matí corrent serra amunt i serra avall, la fam clamava al cel. Tereseta tastà un tros de pernil, després un tros de botifarra, després un tros de cansalada, i així, poquet a poquet, s'engolí tota la carn de l'olla. En acabar, amb la panxa plena, li va entrar el son. Al costat d'aquella sala n'hi havia una altra molt similar, on descobrí 13 matalassos de palla amb mantes. Un dels llits era més ample i més còmode que la resta, perquè mentre quasi tots tenien pells d'ovella, aquell gran lluïa mantes de llana i un coixí de plomes. Estic capolada, em gitaré en aquell llit. Segur que a la família que viu ací no li importarà. Tereseta es gità, es va tapar cap i tot i en un tres i no res estava dormint com un angelet. En això que van tornar els habitants i propietaris d'aquella cova, que no era una família com pensava Tereseta, sinó una colla de bandolers. Aquella cova era el seu refugi, eren els 13 calaveres. Seu capità era el famós Matabous, un gegantàs més alt que un pi, un animal més fort que 10 cavalls, malagradós com un vesper i cruel i sanguinari com un llop famolenc. Els 13 calaveres de Matabous tenien atemorida tota la comarca. Quan els roders van entrar en la sala, van seure en els troncs
i l'encarregat de la cuina escudellà. Què passa ací? No tinc cap tros de carn. El que tinga dos, que me'n passi algú, o li enceta el cap, va cridar Matabaus mentre que amenaçava tots els seus homes en la seua destral. Jo no en tinc, digué un. Jo tampoc. Ni jo. Així no van manifestar tots els lladres que ningú en tenia carn al seu plat. En acabar de dinar, renegant i barallant-se, se'n van alçar i van anar a fer-se una becaïna, perquè ja sabeu, a la taula i al llit, al primer crit. Van anar-se cadascun al seu cau, i quan arribà el torn a Matabous, «Això què vol dir? Qui s'ha clavat al meu llit?» En estirar de la manta va aparèixer Tereseta. El gegant va pegar un bram que va ressonar en tota la cova. En estirar i vore darrere de les mantes una xiqueta amb trenes arrupida en el seu llit. «Ah! Tu, què fas tu ací? On? Mira per on! Ja sabem qui s'ha menjat tota la carn!» Tereseta es va despertar, obria els ulls i mentre badallava i se desemperecia, «Ai, és que en tenia molta fam i després m'agafa son!» El gegant, agafant la seua amenaça a la xiqueta pel coll, i l'alçà més lleugera que un manol de cebes. «A veure, xiqueta, que tu tens diners per pagar la carn que t'has menjat i el llit que has desfet?» «No, jo soc pobra, no tinc ni un quinzet», balbucejar la xiqueta, que no podia apenes alenar. «Aleshores et quedaràs ací i treballaràs per a nosaltres. Seràs la nostra criada. T'encarregaràs de fer el dinar, escurar els plats, agranar, rentar la roba i de totes les coses de la casa». Els demés lladres, en sentir això, començaren a riure i a aplaudir. Semblava que aquelles responsabilitats de la casa, que havien de repartir-se entre tots, no li agradaven ni gens ni miqueta. Tereseta, molt tranquil·lament, li va dir: «D'això res, jo no seré criada de ningú, això faltava. Saps què? Es repte un duel, per demostrar-te que sóc més forta i més llesta que tu». Matabous, a esclafir, a riure, i a mollar la xiqueta, que per fi pogué alenar tranquil·lament. Matabous, a més de ser un bandoler, li encantava jugar i no es resistia mai a la temptació d'una bona travessa. «Bé, i com penses guanyar-me, puçandens?» «Jo no sóc una puçandés, sóc Tereseta l'aventureta. Tu dona'm un dia que em prepare i ja veuràs com te presente dues proves i farem una competició. Tens que dir-me dia i hora». Matabous digué: «D'acord, tinc curiositat. Demà matí t'espere a les 8 del matí en el Salt del Frare. Però no intentes jugar-me-la, Perquè si no em vens, si intentes de fugir o si demanes ajuda, et buscaré, et trobaré i et mataré a tu i a tota la teua família». I mentre que deia això, en una cara de llop ferotge, amenaçà amb la seua destral a la xiqueta. Tereseta tornà a sa casa. Durant la nit va barrinar un pla per a vèncer el gegant. Va passar mitja nit amb vela, amb el cap bullint amb 1000 calories. A l'endemà, en alçar-se i després d'esmorzar, se n'anà cap al racó del frare. Quan va arribar, allí, baix dels xops que creixien a la vora del riu, envoltat per tots els seus homes, estava Matabous en la seua destral, penjada així a l'esquena. «Bé, xiqueta, tu diràs, com vols que em barallem? Amb els punys o fent-nos cosquerelles?» Va abocar una rialla que va a fer tremolar totes les fulles dels xops. Tereseta, molt tranquil·lament, se va acostar i va aplegar una pedra d'en terra. Hàbilment la va canviar per una altra de semblant que duia a la seua butxaca. «Has vist la pedra que ha agafat? Veuràs
Jo sóc tan forta i tinc tantíssima força a les meues mans que aquesta pedra la puc aixafar. Para atenció, para atenció. I les restes les llançà al riu. Matabous feu cara de mala lluna. Agafà una altra pedra de dimensions similars i començà a apretar-la, apretar-la, apretar-la. Però res. L'únic que va aconseguir va ser posar-se més roig que un pebrot. I de tanta forçada se li va escapar un pet, que va ser la riota de tots els seus homes. Bé, aquesta no he pogut, però segur que la següent la guanyarà. Diu-me, què proposes ara? A veure, agafarem una pedra i la llançarem a veure qui arriba a major distància. Agafaren una pedra cadascun, posaren una al costat de l'altra i llançaren alhora. La pedra de Matabous va arribar molt lluny, va eixir xiulant com una bala de canó. Tereseta, abans de llançar la pedra, la va canviar per un teuladí que duia amagat a la seua butxaca. I quan llançà el teuladí, aquest va eixir volant, volant, volant i va desaparèixer en l'horitzó. Matabous, a pesar de ser un mil homes, no pogué passar per altre punt que complir la seua paraula. Va reconèixer la victòria de la xiqueta i la va deixar en pau. I ella, per la seua banda, evitar creuar-se en el camí de companyies tan poc recomanables, perquè, com diu la dita, el que té salut, trellat i llibertat és ric i no ho sap. I com t'he fet? Com t'he contat? Com t'he acabat? Adeu!